A la vida hi ha moments que requereixen amor, cura i dedicació. A les residències i centres de dia a la vostra llar, entenem la importància d'oferir una llar segura i acollidora per als nostres éssers estimats. Et convidem a conèixer la nostra família. Les nostres 10 residències estan situades a Barcelona i Girona, envoltades de parcs, comerços i molt accessibles a la vida del municipi. El nostre equip està format per professionals apassionats i compromesos a brindar la millor cura i atenció als residents. La atención que recibe es excelente y los cambios son abismales. Crec que escollir la vostra llar ha sigut un encert. Promovem una vida activa i social, organitzant activitats que mantenen els residents involucrats en el seu entorn i feliços. Cada habitació està dissenyada per a proporcionar comoditat i privacitat. La nostra prioritat és que se sentin com a casa. L'alimentació és essencial per a oferir una millor experiència. Els nostres equips de cuina elaboren plats saludables i adaptats a les necessitats dels residents. La salut i el benestar són la nostra prioritat. Oferim atenció sanitària personalitzada per a garantir la cura dels residents. Yo me quedé sorprendida porque mi madre había mejorado incluso de memoria, ¿no? Y esto en el Parkinson es muy importante. ¿Y por qué? Porque había un estímulo constante de todo el personal. Estan tots contents, les noies sempre estan per allà, al costat d'un, al costat d'un altre. Es veu molt carinyo, vull dir, un tracte molt familiar, seria la paraula, potser. A la vostra llar, creem llars plenes d'amor, atenció i dedicació. Estem a la teva disposició i sentim passió i orgull pel que fem. Contacta'ns avui mateix i descobreix com cuidem dels teus éssers estimats a Barcelona i Girona.